Quina merda de dia. Sort que tinc açò. L'he furtat a mon pare. Quina sort. Els meus pares no fumen i jo me l'he hagut de comprar. Jo passe. Quin fàstic que doneu. Me'n vaig a casa. Tira'l, que ens van a pillar. Ja han comentat moltes vegades que fumar és perjudicial per a la salut, però avui intentarem explicar per què. La nicotina, que és un dels principals components del tabac, és un verí perquè afecta a la circulació de la sang. La sang va per l'interior d'uns vasos sanguinis que es diuen artèries. La nicotina el que fa és que el diàmetre de les artèries disminueix, se fan més estretes. Per tant, redueix la quantitat de sang que hi circula. Per a contrarrestar aquest efecte, el cor batega cada vegada més per minut i això suposa un augment del cansament i de la fatiga, que poden, amb el temps, ser crònics. Un altre efecte del tabac molt evident és que els fumadors solen tindre tos, mocs i també tenen tendència a refredar-se més que els que no fumen. Això és una conseqüència de que s'irriten les cèl·lules que formen els bronquis dels pulmons. Aleshores, aquestes cèl·lules, quan estan irritades, fins i tot el tabac pot destruir els cilis que les formen i, per tant, ja és difícil que puguen fer la seva funció, que és netejar i protegir les vies respiratòries de les infeccions. Per tant, s'acumularà la mucositat i també totes les partícules que conté l'aire que expirem. Però el tabac no només té efectes sobre els nostres òrgans, és a dir, sobre el cor, sobre els pulmons, sinó que també té efectes sobre altres aspectes que també formen part de la nostra salut, que són el sentir-nos, com ens sentim, com ens comportem. I tot això pot tindre conseqüències molt diverses en la nostra vida, com allunyar-nos del nostre grup d'amics, de la nostra família, abandonar coses que abans ens agradaven, com fer esport o passatemps, el que fora, i també deixar de costat els estudis i altres coses que abans eren molt importants per a nosaltres. Com veieu, el tabac té moltes conseqüències negatives i hi ha multitud de raons per no fumar o deixar de fer-ho si hem començat. No, jo ja passe. N'has sentit el que ens ha dit a classe? Va, no digues tonteries. No veus que els professors són uns exagerats? No, gràcies.